Benvinguts i benvingudes un dia més a Literacurat. Som als estudis de Canal Blau per xerrar ni més ni menys que amb en Sebastià Serra. Benvingut, Sebastià. Moltes gràcies per convidar-me. Ens feia molta il·lusió xerrar amb tu i primer et presentarem que tens un currículum espectacular. Hem fet un petit resum. En Sebastià és de Vilanova, té un currículum amplíssim dins del món de la il·lustració. Va estudiar Belles Arts i ja el 1997 va començar a treballar com a il·lustrador professionalment. Ha il·lustrat més d'una setantena de llibres infantils a Espanya, Itàlia, França, Regne Unit, Portugal, Taiwan, Brasil i els Estats Units. Segurament em deixo algun país. Ha participat com a grafista en programes de televisió, en espectacles familiars i elaborant material didàctic per a diversos museus i institucions culturals. Ha estat seleccionat en 3 ocasions a la mostra dels llibres infantils il·lustrats de Bolonya i també a la Societat d'Il·lustradors de Nova York. Ha exposat, per tant, a Nova York, a Chicago, a Tòquio, a Corea, a Praga i a la Fira del Llibre de Frankfurt, segurament a més llocs. Ha rebut el Premi Mercè Llimona l'any 99, el Premi Lola Anglada també el 99, el Premi de la Crítica Serrador el 2003 i el Premi Juncé del 2003 i el 2010, entre d'altres reconeixements. Déu-n'hi-do, això és un resum. Per tant, el primer que volíem saber, com saps, el nostre podcast va sobre literatura infantil i juvenil, i el primer que ens agradaria saber és si tu creus que la literatura pot ajudar a millorar la salut emocional d'aquests joves i aquests infants. Sí. Què en penses? Home, jo crec que sí, definitivament, i vull creure que sí, no?, que la literatura no és una cosa innòcua que no ens afecti, sinó que té molta capacitat de transformació i de modelar-nos, jo diria més, no? O sigui, que els llibres, al llarg dels anys i del recorregut lector, ens configuren com som, no? A través de les mirades diverses que ens otorguen, no? Les diferents lectures, de les vides que podem viure, no? A través dels personatges, on ens reconeixem o no, no? I tot això el que fa és que ens coneguem millor nosaltres mateixos i que tinguem més eines per gestionar-nos, no? Per tant, evidentment, influeix en la salut mental. I jo diria que parlem de literatura, però l'art en general té un poder sanador molt potent, jo hi crec moltíssim en això, tant com a consumidor com a l'hora de crear, no? Som els 3, ens dediquem a la creació i per mi és la forma d'autoconeixement més bèstia que conec i més directa, no? Vull dir, per mi és evident que portar una actitud vital una mica sensible amb aquestes coses, no? Doncs pot ajudar a equilibrar qualsevol desequilibri i després també entendre a l'art i la literatura com aquell refugi segur que està sempre allà, no? I que ens acompanya sempre. Jo recordo hi ha una narració que apareix en un llibre de l'Auster, del Paul Auster, que no va escriure ell. El Paul Auster col·laborava en un programa de ràdio, em sembla, i va demanar als seus oients que enviessin relats, no de ficció, sinó experiències personals, no? I anècdotes personals, i es va recuperar en un llibre que es diu, sembla que es diu Creia que el meu pare era Déu, sembla que es diu així. Sí, jo ho vaig llegir en castellà, bueno, es diu alguna cosa així. El buscarem. Sí, perquè no... N'hi ha moltíssims. I l'últim relat és el d'una dona sense sostre, sense recursos, i que explica la seva experiència de viure al carrer, no? De que és com s'espavila vivint al carrer. I entre les poques pertinences que té, la més preuada és el carnet de la biblioteca pública. I llavors ens explica això, no? Sí. Que un cop has nodrit el cos i és sobreviscut en aquella situació als Estats Units, imagina't, no? La pobresa als Estats Units, que té aquest impuls, no? Aquesta pulsió de nodrir l'ànima i d'utilitzar aquest carnet per recuperar una mica aquesta cosa que ens fa humans, que és la cultura i l'art i la literatura. Sí. Molt bé. Ens deies doncs això, que estem fets una miqueta d'aquests llibres que hem llegit, que ens han configurat, no? I en la teva experiència lectora, doncs, quins han estat els llibres que et van ajudar en algun moment de la teva adolescència o joventut,
o infantesa, també. També. I quins recomanaries? Si tens ara mateix alguna llista de llibres que portis dins teu. A veure, és que a mi em costa molt recordar títols, perquè tampoc tinc epifanies lectores d'aquestes que et van transformar la vida, Vull dir, per mi, jo ho associo molt el record d'un llibre amb el plaer que he tingut al llegir-lo, no? I llavors... I és molt important, això, vull dir, que ens n'oblidem moltes vegades del plaer. És que per mi és això el que em mou a llegir, no? A seguir llegint i el que m'ha mogut sempre, no? I llavors el primer record que tinc com de llibre en aquest sentit és la Pippi Landström, i per mi és un personatge mític, no? Que m'ha acompanyat i que a més tinc el record com a romantitzat de que va ser el primer llibre que vaig treure de la biblioteca per iniciativa pròpia, no? I, clar, venim de la sèrie, no?, tots, però llegir els llibres va ser un moment bestial, no? També és veritat que d'adult me l'he tornat a llegir, no fa masses anys, i vaig trobar una mica insufrible el personatge en alguns moments, i vaig pensar, merda, t'has convertit en l'adult aquell que volia ridiculitzar l'Astrid Lindgren, no? No, bueno, vaig pensar-ho en un moment donat, no? Però això sí que és una epifania, Sebastià, que te n'adonis que de cop i volta que ets l'adult que no volies ser quan tampoc, no, però tampoc en el sentit tota l'estona, però algun moment... Algun moment? En algun moment negatiu t'hi vas reconèixer, estàs dient. Sí. No, o sigui, no... Trobant el personatge baixant del mite, no? Una mica i trobant-lo una mica allò repel·lent, en algun moment. Sí. Passada de volta. Això és l'anècdota per dir que, clar, les lectures de petit que tu tens, no?, com a mitificat, doncs, en adult, que pot ser que el temps els hi faci un favor o no, pot ser que llavors et caigui el mite. Segur. Que no, tampoc ha caigut, està allà, però... No és el mateix, oi? No és el mateix. Sí. Cert. Sí, i després lectures... És que, clar, n'hi ha... Ja ho diuen, hi ha aquella dita, no?, que als jocs on has estat feliç no hi has de tornar, no? Potser en els llibres on hem estat feliços no hauríem de tornar-hi, depèn en quin moment. Sí, el que passa que el vaig llegir perquè quan vaig fer el curs de narrativa a l'Ateneu, a l'Escola d'Escriptura, bueno, com que llegíem clàssics tota l'estona, va sortir aquest, i vaig pensar, ai, llàstima. Clar. Sí. És veritat. Molt bé. Una part dels llibres que és molt important sempre, però potser encara més a l'adolescència i a la infantesa, és la part visual d'aquell llibre. Els dibuixos, les cobertes dels llibres. Quina importància creus que tenen a nivell literari les il·lustracions? Home, ho tenen tot. O sigui, la nostra feina d'il·lustradors pot ser molt diversa i depèn de moltes coses, del projecte en si, de la data que va dirigit, de mil factors, del pes narratiu que té la il·lustració en si, en el concepte del projecte, però té un pes evident i així a grosso modo i resumint, diguéssim, seria en els prelectors o primers lectors fas una mica d'acompanyament i ets més literal en les il·lustracions perquè el que vols és ajudar el lector a la comprensió, no? Després, a mesura que l'edat puja, doncs tu portes la teva narració damunt de la narració de l'escriptor i, clar, tu tens un poder bastant potent a l'hora de matitzar la narració, de donar-li un enfoc diferent, d'emfatitzar algunes coses o d'altres, no?, que potser l'autor no havia ni previst o no tenia... És una altra narrativa, totalment, en definitiva. Totalment, no? Sí. I a l'extrem de tot això és l'àlbum il·lustrat que ja de concepte neix en paral·lel al text i la il·lustració, no? I aleshores, quan té tant pes narratiu, evidentment, la influència és claríssima, vaja. Sí. Tenia més preguntes, però volem avançar-nos. Sí. No volem que marxis sense explicar-nos tots aquests llibres meravellosos que ens has portat, llibres il·lustrats. I per si ens quedem sense temps, primer volem que ens parlis què ens has portat, què ens recomanes. A veure, jo he portat els llibres que jo he il·lustrat i escrit, que són pocs. O sigui, vaig començar a escriure tard. I vaig començar a escriure una mica arrel d'estar tot el dia treballant en textos d'altres persones, doncs agafes una mica com aquell criteri, no?, de saber si està bé, si està menys bé, i t'agafen ganes com d'escriure. I llavors vaig començar a escriure
I una mica va ser com perdre la por a escriure, no? Perquè llavors una mica com l'escriptura com a compartiments estancs, no? Si escrius no dibuixes, si dibuixes no escrius. És una idea absurda que no va enlloc, però que la tens. Sí? Penses que és una idea absurda que no va enlloc? Sí. Sí? Sí, perquè tu pots escriure, jo estic escrivint. Sí, però perdona, que ara parli de mi, disculpeu-me, però és que jo vaig tenir una etapa en què vaig anar a l'escola de la dona i tot, i m'agradava dibuixar, però, ostres, sembla que sí que tenim aquesta idea que són compartiments diferents. No, que m'interessa que m'ho diguis perquè així potser trenco aquesta idea preconcebuda que són compartiments diferents i que no es poden barrejar, això de dibuixar i escriure. No es poden barrejar en una sola persona, sí que es poden, perquè, espero que sigui un exemple això, però vull dir que tu has de narrar una cosa, una història, i tens dos canals, i llavors pots utilitzar-los. A més, si tu generes des del mateix cap les dues coses, vas triant en quin moment utilitzes un canal o un altre, no? Per tant, poden conviure en una sola persona. Molt bé, molt bé. Jo crec que potser no tothom s'atreveix, per exemple, jo no em posaria a il·lustrar. No, jo escriure, o sigui, és una qüestió de perdre la por i de perdre els prejudicis. No, i traça. Sí, evidentment. Tenir una miqueta de talent. Clar, i formar-te una mica, o sigui, no esperar que la primera cosa que portis diguin uah, no? I t'ho publiquin. La gent, jo crec que té aquesta... Jo sé fer una cosa bé, no en sé fer 4 bé. I jo crec que aquí és la por o la separació. Jo no sé cantar, per exemple. Ja, però o sigui, tampoc cal fer una cosa, una història molt elaborada. Pots fer coses molt simples que et dona per... Que si voleu, parlem del primer cas, que seria El bestiari salvatge d'estar per casa. És una història... O sigui, són miniversos, minipoemes... M'he de posar les ulleres? Són minipoemes d'animals que els hi passen coses, no? I són quartets, per exemple. Quin problema? Se'n fa creus. Sí que costa llamps i trons. Quan fa bugada als 100 peus i ha d'aparellar els mitjons. Són com acudits i com a coses que els hi passen als animals. I molt divertit. La història passa a través d'un travelling que es mou pàgina a pàgina. Per exemple, aquest... De poc li servia al mussol tanta saviesa i mestratge quan al fil d'aturar el vol no va llegir el voltatge. O sigui, acaben bastant malament tots, I són històries així molt senzilletes, però que són històries. Després tenim Estels i formigues, que és un viatge des d'una formiga que surt a la primera pàgina, i tot el llibre és com un zoom out, és com la càmera es va allunyant i passa per això, les mans d'una nena, que està en el jardí de casa seva, a casa seva, a la seva ciutat, al costat del mar, en el planeta Terra, i és un zoom out fins a les estrelles. Llavors, a cada pàgina hi ha com una... I es va girant, no? I es va girant, sí, es va girant. Sí. I si voleu us llegeixo un... Aquest, per exemple, és els avantpassats. Parla d'un avantpassat que, o sigui, diem, hi ha l'àvia, la besàvia, la rebesàvia, i quan ja és tan antiga, clar, hi ha que surten del plano, donen la volta al món i tornen a entrar, vale? I llavors diu, fou la teva rebesàvia, farta de caçar animals, la primera a jeure l'herba sobre els prats neandertals. Descansava panxa en l'aire, els ulls clucs, el sol de cara, i arrufava el nas com tu, just com tu l'arrufes ara. La seva ganyota ara és teva. Ha viatjat un llarg camí des d'aquells prats de cacera fins al teu petit jardí. Bueno, és una mica aquesta cosa que llavors el lector pot pensar, és veritat que jo vinc d'una cadena de dones que arriben fins a... no? Sí. Això. Molt bé. I per últim, el conte que no s'acaba mai, això ja no és en vers. Sí, si no t'importa, Sebastià... Ui, perdó, he començat... Ho podem ensenyar. Aquí no passa res. Aquest és el teu darrer llibre, oi? Aquest és el darrer, sí. El conte que no s'acaba mai. És el conte que no s'acaba mai. És molt recent, oi? Quan ha sortit aquest? Va sortir al març. Per això, molt recent. Sí. I és una història... És com un homenatge als contes tradicionals, als personatges dels contes tradicionals, a les situacions aquestes, els escenaris
dels contes tradicionals, els boscs, el castell, totes aquestes coses, no? I la particularitat que té és que és un conte circular, que acaba i torna a començar perquè estem en el mateix punt. Però bueno, hi ha tota una història d'una bruixa que està refredada, que li cau un moc fent una pòssima, llavors capgira tot el remei que havia de guarir i ho converteix en una cosa, bueno, un món, crea un món a partir d'un error així casual. I utilitzes tècnica mixta, és wash, que és... Aquí hi ha llapis de color i digital. I digital, val. Molt bé, molt bé. Sí, sí. D'acord. I aquest altre? Aquest altre És que n'hi ha un últim. És una recomanació. És una recomanació, molt bé. sí. Es diu, és en castellà, 50 cuentos de personajes extraordinarios, una antologia de contes tradicionals, que això n'hi ha a patades, ¿vale? Sí. Però aquest té la particularitat de que ha estat escrit per la Teresa Duran, que és, bueno, per mi és el tòtem, el batum de la literatura infantil. A més, té una manera d'escriure, per mi, molt fresca i molt... que no fa concessions per l'edat, vull dir que escriu amb molta gràcia, val? I té un pròleg de la Soledad Puertolas, està il·lustrat pel Lluís Ferrer, vull dir que no és una cosa menor, és un llibre de qualitat. I llavors aquests 50 contes els agrupa en 5 grups, que són el clan dels formidables, el clan dels proscrits, el clan dels somiadors, el clan dels indòmits i el clan dels obscurs. Llavors, en els formidables trobem, jo què sé, el Sastrecillo Valiente, els proscrits, el Patito Feo, la Ventafocs, els somiadors trobem la Sireneta, els indòmits la Bella i la Bèstia, els obscurs la Caputxeta... És una fantàstica recomanació pel nostre podcast, perquè nosaltres també tenim la part de píndoles i ens aniria molt bé a més, cada conte... fer una lectura per píndoles d'aquest conte. Cada conte comença amb una introducció una mica per situar-nos en el d'allò, i després unes llegendes on hi ha tips de l'edat o de la durada, del gènere, una mica això. El tema... Sí, exacte. Bueno, que està bé, jo ho trobo... I a més és que m'agrada molt com escriu la Teresa, i m'agradaria que sortís en català, però de moment l'han fet en castellà. Doncs a veure, traductors, aquí teniu una obra per traduir, traductors. Hi ha feina. Ens falta aquest. Molt bé. Bé, no sé si... És que ens queda poquet temps, no? Però tenim unes quantes preguntes, aviam si ens dona temps. Quins són els elements de la il·lustració que poden incidir positivament a la nostra ment i ànim? Per exemple, la gamma de colors, la composició, la forma... Ho tens en compte, això, quan treballes? Sí, o sigui, jo el que tinc en compte és el que us deia abans. Nosaltres tenim la capacitat de matisar la narració, o sigui, portar-la cap a una banda o cap a una altra, però que sempre el que ha d'estar present és l'emoció que vol transmetre l'autor, no? I això, triant la gamma de colors, com jerarquitzes la informació que dones, com organitzes l'escena, el que sigui, no? O sigui, una mica has de posar tota la teva destresa, tot el teu ofici en funció d'això, d'ajudar el narrador que ha escrit, a fer arribar al lector de la millor manera possible el seu missatge, i tu aportant la teva narrativa, no fent una transcripció literal, perquè llavors seria com una redundància, no caldria, diguéssim, no? A la teva feina, sinó tu fent una aportació quan és possible. No sempre és possible, no? Perquè a vegades no sempre pots sortir-te del guió per fer la teva locura, sinó que has de cenyir-te al guió, però fent la teva aportació en la mesura que sigui possible. I dels teus propis llibres ens has parlat d'aquests 3 que has escrit i has il·lustrat. Tu creus que has il·lustrat cap o un dels que ens has ensenyat que ajudi especialment al benestar, que podria ajudar en un moment de tristesa, de dol, de soledat? Tens alguna així que dius, mira, jo tinc aquest o no, però mira, em vaig llegir fa poc un altre que jo crec que aniria molt bé jo estic, en aquest sentit. Il·lustro una col·lecció que es diu Fruites i Verdures, que diràs, humor? I és per nens, per primers lectors, val? I parla una mica de les emocions, però sense posar-les en primer terme. Jo el que penso és que
que el que primer va és a la literatura. O sigui, per mi, perquè ara es fan molts productes que jo no dic que no siguin necessaris i que estiguin molt bé, però que posen una mica... són llibres remei o llibres fórmula, no?, per solucionar un problema, per cobrir una necessitat, i jo insisteixo que són necessaris, si voleu, però a mi com a autor no m'interessen tant, no? I aleshores hi ha una autora de literatura que es diu Kristin Noslinger, és una autora austríaca, em sembla, que té una frase que me la sé de memòria perquè la tinc penjada a la taula de dibuix, que diu: la literatura infantil no és una pastilla pedagògica embolicada en paper de lletres, sinó que és literatura, és a dir, món transformat en llenguatge. I llavors, per mi, la ficció, la literatura va per davant de qualsevol intent de resoldre una qüestió, no? Aquesta col·lecció que us deia de fruites i verdures són petites històries que els hi passa, jo què sé, el tomàquet vergonyós, es posa vermell sempre, no?, quan va a l'escola, quan ha d'intervenir o el que sigui, però són històries molt quotidianes i que tampoc busquen una recepta, és només, bueno, hi ha una solució molt senzilla, que, bueno, tothom t'acull i no hi passa res, no? I, bueno, són aquestes coses, o sigui, es poden trobar, jo penso que en qualsevol llibre d'aquest, en qualsevol història d'aquestes, pots trobar aquesta cosa de solucionar coses o de buscar un refugi, no?, a partir de la literatura. La història de la literatura, per si sola, ja està plena de remeis, de solucions, de tractar aquests temes, no? Sí, de fet, el nostre podcast va d'això, no? La literatura mateixa t'ajudarà. Només has de trobar aquell llibre. Vull dir, no s'ha de crear un llibre expressament, sinó aquest és el nostre lema i la nostra premissa. Sí, el que passa és que és això, que ara el producte va cap a una altra banda. És com un argument de venda, no?, també. Aquest llibre soluciona aquest problema. Dius, bueno... Un miracle! És un miracle, no? Si un llibre ens soluciona un problema... Clar. I de vegades per això es destrossen els contes clàssics en pro d'uns valors i uns pamflets i es carreguen el valor d'aquell conte clàssic. Clar, és que hi ha el debat aquest de si s'han de revisar, no?, cancel·lar els contes, no?, el Roald Dahl, totes aquestes coses. Modificar... Clar, jo soc partidària que no, però... No, jo soc partidari de... potser en aquests llibres s'estan parlant d'uns valors que ja han passat una mica o no formen part de la quotidianitat, però per això hi ha els prescriptors, les acompanyadores, no?, les llibreteres, les mestres que et poden acompanyar amb aquesta lectura, i has de tenir el referent per poder-lo trencar. Sí, explicar el context, no? La feina nostra com a professora s'explica el context i que una altra persona ho vegi, però també han de saber que en una altra època s'educava, es vivia d'una altra manera, no passa res. Que són moltes generacions llegint aquestes coses i no hem sortit tan malament, no? Bé, una mica sí. Una mica punquis. Són millorables, però no crec que per culpa dels contes haguem sortit així. Però si tens clar, no? Pots reflexionar sobre això i ja està. I que són contes, és literatura. Exacte. Bé, no, ens queden un parell de minuts, tot just, per poder parlar dels teus projectes futurs, si vols avançar-nos o pots avançar-nos quelcom. Estàs fent alguna cosa o no? Estic de vacances, no, estic fent coses, però mai sé si puc parlar d'això. No, només estic fent una novel·la policíaca per adults. O sigui, jo com a autor no estic fent res, com a autor... De tot, o sigui, no estàs fent un llibre de text i il·lustració propi, no. Estàs treballant per d'altres. Estic il·lustrant, estic il·lustrant un llibre pel Sepi la Nansa, 2 llibres per Baula i un llibre per Edelvives, tot alhora i sense parar. Que bé! Un currante és molt treballador, el Sebastià. Bueno, és que si vols viure de la il·lustració, bàsicament, o fas classes, o fas el que sigui, o estàs moltes hores. Però a mi, com que m'encanta la meva feina, no em sap gens de greu posar-hi totes les hores que calguin. No, al contrari, és una sort que tinguis tots aquests encàrrecs. Sí. I a nosaltres ens encanta veure el resultat de la teva feina. Moltes gràcies. Doncs res, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui, Sebastià. Sí, gràcies per venir. T'hem robat una estona de feina per venir cap aquí. És un plaer gran. I quan vulguis pots compartir tots els llibres que creguis que ens poden ajudar a la salut emocional. Estupendo, gràcies. I res, moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat. I ens veiem al proper episodi. Fins aviat. Adéu.